Un curset de perfeccionament de la sardana és el que ha organitzat Foment Cultural per a aquelles persones que ja saben ballar sardanes. Les classes seran els dimecres de les 8 a les 9 del vespre al primer pis de la Sala Infant Pere, a l'antiga biblioteca, a càrrec de Jaume Virgili. Fem perfeccionament en quant al tema de ballar-les, però també, sobretot, que són persones que els interessa aprendre a comptar i repartir. I llavors ens centrarem principalment en que puguin comptar i repartir la sardana, saber fer curs, saber fer llars, i a part doncs, anar perfeccionant a l'aire, a l'estil de ballar. D'aquesta manera, més persones sabran comptar i repartir, i no caldrà dependre sempre de les poques persones que ara en saben. El dimecres a les 8 es va fer una sessió informativa del curset.